gran dia. Avui ja tenim el dia en què farem la degustació de totes les tapes que ens ha preparat els alumnes del P2PI, amb tota la primera matèria excel·lent que ens han deixat els paradistes del mercat. Comencem un circuit que s'ha intentat pensar perquè la gent vagi de degustant. Comencem, per exemple, un Carmen Pi, que té musclos amb una vinagreta de pinya. També tenim una tapa d'amanida catalana amb embotits, una de sobrassada i mel. A veure, al setembre nosaltres vam començar el P2PI. Han estat mesos de molta feina, molt de treball, i justament avui és com la cloenda del curs. Avui, a més, s'acabarà el curs, i els alumnes han preparat aquest pica-pica perquè puguin provar la gent de castellà la seva feina, com ha anat evolucionant. Aquí tenim un gazpacho de síndria, tenim un tàrtar de peixos marina en albocat i mango, a l'opan una torrada amb xocolata i sal, la rosa dels alts, un patín de poma amb al mateix moment aroma de vainilla i de coco. El quios ha fet crispetes, també hem fet com unes broquetes de llaminadures amb fruita natural. Els del bar, pebrot escalivat amb formatge curat. Caser, amb el seu pernil salat, hem fet figa i pernil salat. I la Monoteca està fent encara i en directe mini pizzes molt bones.